ara sí, sembla tot a punt per començar aquesta segona meitat, després de que s'arreglés la xarxa de la porteria de Guillem i l'àrbitre Isaac Rodríguez Ventura, que indica l'inici d'aquesta segona meitat. Primera pilota llarga de l'Amposta que talla en comunitat Martí Giró. És Òscar qui juga amb Eloi de primera, descarrega per la pujada Baraldés en camp rival. Òscar torna a rebre la pilota, intenta filtrar una passada cap a Eric, atenció que recupera Eloi, pot ser bona, pilota cap a Eric González, Eric li torna a Eloi pot fer la centrada, jugada invalidada per fora de joc, amb l'assistència d'Eric cap a Eloi. Novament una recuperació de l'Igualada en zona de creació del conjunt visitant, ha fet mal. I ha acabat en la primera aproximació del conjunt igualadí a porteria visitant abans que es complís el primer minut de joc d'aquesta segona meitat. S'equivoca ara Bernat Benito, rectifica bé Òscar i salva els mobles. Pilota llarga buscant el cap de Martí Just, que ha rebut un cop, la guanya Eric. Descarrega cap a Bernat, avança mentre Bernat, arriba Becerra a l'ajuda defensiva, ficat del peu Becerra. Es queixen els jugadors de l'Amposta que l'últim en tocar havia estat Bernat, però no ho ha considerat així l'àrbitre assistent i ha donat la pilota en favor a l'Igualada. Pilota cap a Fran, que la canvia buscant la pujada de Baraldés, no se n'ha entès, i la pilota ha acabat perdent-se per línia lateral. Servirà l'Amposta molt a prop del banderí de córner. Serveix a Adrià, buscava Omar, ha perdut la pilota Omar, Eloi a la frontària, busca el xut, atura Guillem. El xut d'Eloi des del balcó de l'àrea, el camp a dreta ha votat davant de Guillem, ha atrapat molt segur el porter tarragoní. Pilota buscant a Becerra, salta Becerra, la guanya però Bernat cedeix cap a Giró, aquest amb Benito novament amb Bernat, s'equivoca Bernat en l'entrega, recupera Cristo, avança metres Cristo, tira la diagonal Cristo, ha caigut a terra, recupera l'Igualada, surt ja per banda esquerra Baraldés, deixa el centre cap a Eric, està tot sol, és un 4-3, continua a Eric, ha perdut la pilota Eric, però la torna a recuperar ara Baraldés. Comença la segona meitat com ha acabat la primera, amb moltes imprecisions per un i altre equip. Òscar fa la centrada, pilota que una peus de Fran l'engalta, massa creuada, ha acabat refusant la pilota a Joni, la torna a recuperar l'Igualada, és Batxa, juga amb Eloi aguanta la carrascada d'Arnau, torna a jugar amb Batxa fent l'improvisat lateral esquerra, fa la centrada Batxa, sortirà Guillem i atraparà. Serveix ràpidament Guillem per intentar agafar desestructurada la defensa igualadina, ha ficat bé el cos Bernat, ha recuperat l'Igualada. És Eric, gira sobre ell mateix Eric i juga amb Òscar. Baraldés segueix endarrere cap a Yannick, aquest juga amb Giró. Bernat novament amb Giró. Giró gira cap a Batxa. Batxa supera la línia de pressió i troba Baraldés. Baraldés filtra una passada cap a Martí. Ha creuat Aleix, ha tallat la pilota Aleix. Quan van allà? Martí arrelamia allà. En aquesta ocasió podia caure les seves botes. Òscar, s'equivoca Òscar, diu l'àrbitre que hi ha out favorable a l'Amposta. Adrià juga amb Barrufet. Barrufet canvia cap a Marc, descarrega la primera i juga amb Becerra. Becerra amb Barrufet, buscarà el xut Barrufet, atura Yannick en dos temps. Serveix amb la mà Yannick cap a Bernat. Juga amb Giró, Benito de primeres amb Giró, la demana Yannick.
juga amb ell Giró, desplaçament llarg ara de Yannick, trobant a Baraldés, que la primera juga amb Eloi, li torna de primeres també Eloi cap a Baraldés, Baraldés torna a jugar amb Eloi, Eloi que fa la diagonal, canvia l'orientació del joc cap a Fran, la rep tot sol Fran, s'equivoca de control però rectifica, a punt d'emportar-se, cau la pilota a peus d'Eric, Eric que no troba el forat, novament recupera Fran, Fran tancat sense opció al xut, pilota a peus d'Òscar, a veure què inventa Òscar, canvia a banda cap a Baraldés, juga amb Eric, Eric intentava tornar-li la pilota a Baraldés, torna a recuperar Eric però finalment refusa Joni, la pilota acabarà a peus de Batxa, la deixarà sortir i servirà ja de banda cap a Benito, a punt de fer-li passar una mala jugada al vent a Benito, pilota llarga de Giró cap a Martí Just, que es despenja ara a banda dreta, Just amb Cristo, continua Martí amb la pilota, no està fi Martí i acaba cometent falta, serveix ràpidament Cristo cap a Omar, trepitja Omar, retalla sobre la pressió d'Eric, pilota a peus de Becerra, intenta marxar Becerra a la velocitat, cau a terra i a falta de Bernat. Becerra que està sent un malson durant tot el partit per Bernat. Quan es prepara el primer canvi s'efectuarà, sembla ser ara mateix, entrarà Gustavo amb el dorsal número 14 al terreny de joc i marxarà el dorsal 10 Arnau. Cristo posa ja la pilota en joc, juga amb Gustavo, primera centrada de Gustavo, ha tallat còmodament Batxa, pilota a peus d'Òscar, juga amb Eloi, a punt de perdre sobre la pressió d'Omar, cedeix endarrere cap a Giró, Giró rep també la pressió d'Omar, se la menja Joni, atenció, Martí intenta marxar de l'Eix, ha tallat a l'Eix una vegada més providencial, s'ha tornat a equivocar Martí Just, juga ja l'Igualada, és Eric en Fran, novament Eric, els dos esquerrans, jugant a banda dreta, Òscar, Batxa, minut 7 d'aquesta segona meitat, 2-2, el Lluminós, pilota oberta cap a Fran, el control és bo, intenta encarar Cristo, guanya la partida Cristo, intenta sortir i aconsegueix en categoria Cristo, s'equivoca ara però en l'assistència Cristo, quan buscava a Joan, la recupera l'Igualada és Bernat amb Eloi, Eloi amb Benito, aquest amb Òscar, juga a l'Igualada, és Eloi per dins qui rep, cedeix a banda esquerra on l'espera i la troba Baraldés, novament Eloi de primeres cap a Òscar. Eloi, enganxat a banda esquerra ara, fa la diagonal Eloi, cedeix endarrere cap a Benito, molt tancat, l'emposta, en 40 metres tot l'equip Tarragoní, bona assistència ara de Martí cap a Eric dins l'àrea, retalla Eric, pot fer la centrada, no ha ficat al cap Fran Arévalo, la centrada era boníssima d'Eric i Fran no hi ha cregut i la pilota li ha passat a un pam del nas. Juga allà Adrià, pilota llarga d'Adrià, la guanya Benito al mig del camp, ha anticipat bé el 16 igualadí, Fran Arévalo, juga amb Martí Just, el control no està bo, anticipa Joni, és Gustavo qui rep ara, Gustavo trepitja, adorm una mica el partit i el ritme Gustavo, Joan Sabater deixa cap a Becerra, banda esquerra encara Bernat, recula Bernat, busca una assistència Becerra, s'acaba portant novament Becerra, fica el peu Bernat, hi haurà banda. Cristo serveja, juga Barrufet, podrà fer la centrada Barrufet, la centrada tancadeta que ha tallat amb el cap, Batxa, la trenca Baraldés, es converteix en una assistència per la cursa de Martí, Martí encararà Joni, aguanta Martí, l'ajuda dels companys, encara Martí la pilota als peus, buscava una assistència cap a Eric, s'ha equivocat Martí Just, es queixen Eloi i Fran que estaven tots sols, però Martí Just ha preferit buscar una assistència directa
cap a Eric, que no ha estat bona. Recupera l'Igualada en zona ofensiva, és Eric qui pot sortir a contra, busca una pilota llarga per Martí, massa llarga l'assistència d'Eric. Martí que ha quedat estès sobre el terreny de joc. Està fora del terreny de joc, així doncs el partit podrà continuar. Veurem si pot continuar, sembla que té problemes físics. Demana el canvi al fisio. Sembla ser que per les queixes i on s'ha posat la mà al dorsal no igual a dir, pot tindre una estrabada muscular en la part posterior de la seva cama dreta. És Fran qui combina ara amb Òscar. Juga l'Igualada amb un jugador menys. Fins al peu Johnny, diu l'àrbitre que hi ha hagut porta. Es prepara ràpidament un canvi a les files igualadines. Prepara Joan Redondo a la banqueta, intenta recuperar-la Fran Arevalo, lluita Fran, és Cristo qui la guanya novament, juga amb Barrufet s'equivoca en l'entrega i va Òscar a la pressió. Se l'endurà Òscar, al lateral de l'àrea, combina amb Eric a la frontal, pot buscar el xut, trepitja Eric a la terra i falta i targeta groga per Aleix. Ara ve el gol. Veurem qui executarà la falta. Apropa Fran, sembla ser Eric que és qui talona. També està estès sobre el terreny de joc. Òscar amb problemes físics al seu bessó esquerre. I Joan Redondo que ja està preparat. Al mig de camp per entrar en substitució del lesionat Martí Just. Autoritza el canvi Isaac Rodríguez. Joan Redondo ingressa ja al terreny de joc en aquest minut 12 de la segona meitat. Per l'acció de Martí Just. Ratlles verticals, jo 3. No cal fotre un pes, no? Veurem quina jugada què acaben fent els jugadors igualadins, perquè estava Fran davant de la pilota, finalment marxa Fran, torna a mimar-la i col·locar-la Eric, s'aprova també Eloi, però sembla ser que qui efectuarà la falta Deixa estar el telèfon i comença a ploure. és Eric. Torna a col·locar la barrera Guillem, s'havia avançat uns metres la barrera d'amposta i va Eric, el xut d'Eric buscava el pal, gol de l'Igualada, marca Eric el seu segon gol, ha buscat sorprendre pel pal del porter, el porter que no l'ha vist sortir, ha fet el passet a l'esquerra i quan s'ha donat de la trajectòria de la pilota ja era massa tard. Fa el tercer Eric, fa pujar el tercer al marcador Eric de falta directa, guanya l'Igualada 3-2, ha marcat Eric. En aquest minut 13 de la segona meitat, Eric va posar-se per davant a l'Igualada al marcador amb la primera vegada en tot el partit. Recordem que l'Igualada havia anat perdent per 0-2. Pilota canviada ara de Becerra buscant la internada de Marc. Enganxat al lateral de l'àrea sobre el seu pas Baraldés. Apura les opcions de centrada Marc, lluita Baraldés amb ell. Troba l'ajuda d'Eloi, acaba sortint l'Igualada amb la pilota, controlada Eloi amb Baraldés. Baraldés, pilotada llarga buscant el pit d'Eric, el troba, la baixa Eric. Intenta marxar Eric i força un servei de banda. Han remuntat un 0-2.
Yànic, pilota als peus del porter Igualadí, Giró, la pitja Giró i marxa bé de la pressió de Becerra, supera la primera línia de pressió l'Igualada, és Bernat qui combina amb Fran, Fran enganxat a banda dreta, perd la pilota, fica el peu Cristo i recupera per l'Amposta, surt Omar, la contra ara de l'Amposta, atenció a pilota en profunditat buscant Adrià, Adrià pot fer la centrada, frena Adrià una miqueta, espera Gustavo, no ha trobat la rematada Gustavo, s'equivoca Batxa i la pilota que acabarà sortint a córner, s'ha enverinat pel vent el refús de Batxa en cama dreta, la pilota que anava directa a porteria i ha hagut de saltar Yànic, ficar algú a dret i enviar aquesta pilota a córner. Servirà el córner Marc, una melé de jugadors al primer pal de Yànic, serveix en curt el conjunt de l'Amposta, Barrufet buscava filtrant a passar, atenció que recupera el Fran, pot sortir a la contra, cau a terra, diu l'àrbitre que no hi ha falta, continua marcant la pilota, busca Joan, pilota frontària cap a Omar, s'encanta Omar, ha tallat Òscar, refusa finalment Giró, la lluitarà Joan Redondo, ha forçat l'error de Joni, atenció que recupera Eric que es presentarà davant de la porteria de Guillem, busca una assistència cap a Joan amb tota la bona intenció del món, ha tallat Joni que s'ha refet del seu error, pilota recuperada per l'Igualada és Òscar, que buscava una assistència cap a Fran, s'ha equivocat Òscar, Gustavo amb Marc, rep la falta Marc de Baraldés. Ja torna a ser la pilota en joc, és Gustavo. La pitja Gustavo, deixa cap a Adrià, Adrià de primera és Marc, Marc avança metres, buscava combinar amb Joan Sabater, ha tallat Òscar, una vegada més, avui fent de Pau, s'ha posat el vestit del senyor de l'escombra, hi ha una ausència de Pau, és ell qui està recuperant més pilotes per part del conjunt d'Edu Berrocal. Escolta, ja hem sigut 3-4 hores. Barrufet, amb Gustavo. Pilota a peus de Joan Sabater, que ha vingut a zona de mitjos a rebre perquè no estava tocant cap pilota en punta d'atac. Gustavo, es mouen les fitxes. L'Amposta s'equivoca Gustavo en l'entrega, surt l'Igualada des de darrere. Pilota en profunditat de Bernat Benito per la cursa d'Eric, es despenja Bernat Benito, retalla Eric, està tot sol Bernat Benito, pilota cap a ell. Un pel llarga, la deixa córrer Bernat Benito encara dins l'àrea, pot assistir cap a Joan Redondo a frontària, pot xutar Joan Redondo, el xut de Joan Redondo! Recuperada per Bernat Benito, surt de la cobla, pilota jugada, pilota en profunditat cap a Eric, li torna Bernat Benito que no pot rematar porteria, veu com arriba de segona línia Joan Redondo, pilota cedida per l'arribada del jove jugador igualadí, controla i engalta un xurras creuat, acabat a Guillem i fa pujar el 4-2 al minut 19 d'aquesta segona meitat. Marca Joan Redondo. No marxi. Només sortir la primera pilota que va tocar Joan Redondo. L'ha engaltat i ha trobat el premi al seu treball en aquesta temporada. Falta ara d'Eric, veurà la targeta groga Eric. Ves que aquesta tenia d'agafar el camp, ara ja el canviarà. Joan Sabater, pilota cap a Becerra, de marxar Becerra, Bernat el mateix ve ara i guanya la partida a Becerra. Giró a
punt de fer-se un embolic, es fa un embolic, Becerra dins l'àrea, agent-se, Batxa amb tot per tallar, atenció, pilota a Gustavo. El pilot, al final l'ha estat aturat el joc per falta Batxa, però Giró s'ha complicat la vida de quina manera. Ets un tradicional, ets un romàntic, Ets un romàntic, Ja. I dels Beatles. Juga Batxa. Pilota llarga de Batxa creuada per Eric. No hi ha fora de joc. Eric encararà Cristo. Marxa Eric. S'equivocarà en l'assistència buscant a Bernat. Saltarà Giró amb contundència per tallar amb el cap. Servirà de banda l'emposta. És Cristo. Juga amb Gustavo, s'equivoca en la control de Gustavo, ha ficat el peu Joan Redondo, hi haurà servei de banda per l'emposta novament. En aquesta segona meitat el conjunt d'Edu Berrocal està controlant molt més el partit, no està donant oportunitats perquè l'emposta, perquè el seu rival en dia d'avui es torni a ficar dins del maig i no està cometent errades defensives com ha efectuat en la primera meitat i que l'hem costat els 2 gols. S'ha equivocat ara Marc en l'assistència cap a Adrià, quan hi haurà canvi en files igualadines marxarà al terreny de joc Fran Arévalo, va saludar l'àrbitre i serà Pacheco qui entri en el seu lloc. Es posa a les grades de les Coves en peu per despedir a un dels seus millors jugadors. I entra Pacheco, veurem com es reestructura ara l'equip d'Edu Berrocal. Passarà a jugar Pacheco com a doble pivot. Serà Òscar ara qui ocupi la mitja punta en detriment de Joan Redondo. Joan Redondo ocuparà la posició d'extrem dret que havia ocupat Fran Arévalo. Juga Pacheco amb Batxa. Pacheco novament. Benito. Pitja Benito i juga novament amb Batxa. S'activa la pressió, la tímida pressió de l'emposta. La primera és Pacheco amb Baraldés, creua la línia divisòria Baraldés, però retrocedeix i torna a jugar amb Batxa. Aquest amb Yannick. La demana Bernat tot sol enganxat a banda dreta, però prefereix jugar amb Giró. Giró retalla sobre la pressió de Becerra, es torna a embolicar Giró. Veurem què fa Giró, cedeix cap a Yannick. Yannick la trenca. Se la empassa Omar, però està molt atent Johnny. Pilota oberta cap a Cristo. Cristo tira un canyo a Òscar. Com els que feia. Pilota a peus de Barrufet, juga amb Johnny. Adrià. S'equivoca Adrià en l'assistència cap a Marc. I els minuts que passen l'Igualada, que és l'amo i senyor del partit en aquesta segona meitat, que així ho fa constar el resultat. Ha marcat 55 De 4-2. És Bernat qui rep a la línia divisòria. Juga amb Òscar, gira Òscar, combina amb Bernat, aquest amb Batxa. Obre cap a Baraldés, pilota en profunditat de Baraldés cap a l'Oi, i l'altre que estava fora de joc. Escalfen. Ton Major. Pam, pam. I Nuno. A la banda Gaspar Igualadina. Veurem si
partit perdut, ja mai va. I tant, i tant, molt més. L'esquerrà i el portuguès tenen oportunitats. Si volguéssim valors, 5 minuts per jugar avui. si la Pilota llarga de Guillem. federació Lluita Marc, evita que surti fora de banda. Juga amb Barrufet, gira la pilota cap al costat esquerre on Gustavo Crullonga. Aquesta apertura per la pujada de Cristo, fa la centrada Cristo. Era bona la centrada, però surt Yannick i atrapa sense problemes. Serveix ja ràpidament a la mà Yannick cap a Bernat. Bernat amb Joan Redondo. Redondo amb Òscar. Òscar buscava la pilota llarga, ell la demana al peu. Demana Edu Berrocal que avanci en línies al seu equip. Guillem amb el peu. Juga novament amb Cristo. I va a la pressió Òscar. Marxa Cristo amb un retall d'Òscar. Pilota llarga per la cursa de Joan Sabater. Tot l'avantatge per Batxa. Yannick novament amb Batxa. Baixa bé, Batxa, juga amb Bernat. Desplaçament llarg de Bernat. Sortia del fora de joc Eric i no ha pogut participar en la jugada. Ha caigut una mica el ritme de partit després del quart gol de l'Igualada. Johnny qui juga amb Guillem. Pensa Guillem. Colpejarà en llarg. Buscant el cap de Marc, salta amb avantatge a Batxa. A valer la seva estatura per guanyar aquesta pilota. Òscar amb Baraldés. Avança metres Baraldés, continua Baraldés amb la pilota als peus. Obre cap a Eloi, pot fer la centrada Eloi, retalla Eloi. Se la col·loca a peu dret, fa la centrada, busca el segon pal. Massa llarga la centrada d'Eloi. No ha pogut arribar ni Eric ni Òscar. Molt de canto, cap de canto. No perdona, I servirà de porteria a Guillem. Ah, no! Ei! Com estàs? Pilota llarga de Guillem, la frena el vent, no acabarà d'esperar al mig del camp. La baixada amb el pit Batxa, però ha entregat la pilota directament a Pons del Mar. Adrià, amb Gustavo. Johnny. Pilota de l'eix. Obre banda esquerra on espera Cristo. Cristo davant seu té a Redondo, busca l'assistència cap a Becerra. Becerra dins l'àrea, trepitja davant de dos, acaba sortint de l'àrea, fica bé al peu Bernat, entre Bernat i Giró han aconseguit frenar el capità tarragoní, Òscar. Òscar s'equivoca, està un pèl cansat Òscar, sortida del fora de joc Becerra. Quan hi haurà canvi en files de l'Amposta, també aprofitarà Edu Berrocal per introduir a Nuno. Entrarà el dorsal 17 de l'Amposta, Guillem Ripollès, marxarà amb el dorsal 7 a l'esquena Marc, també amb el dorsal 17. Ingressarà al terreny de Guadaia Nuno. I marxarà Eloi del terreny de joc. La que presentava. Per què heu arribat tan tard? Que ara serà Eric que ocupi Ha arribat trencat. la banda esquerra i Nuno a la punta d'atac. Si no, més no seria més lògic, i que sembla ser que Nuno entra, parteix de la banda esquerra de la seva primera pilota cap a Nuno, control l'orientat de Nuno, cedeix cap a Eric. Va entendre Eric la passada en el vent, el refús de Guillem, la guanya Bernat Benito, ajuda Nuno en tasques defensives, pilota als peus de Baraldés, Benito, el cercle central, combina amb Òscar de primeres, Benito, Bernat, novament Benito, calma el joc l'Igualada, el marcador a favor, els minuts van passant, un pèl més d'un quart d'hora per arribar a la finalització del partit. L'Igualada, que si tot continua igual, s'haurà 3 punts més, es col·locaria amb 54.
Sí, això sí. la part alta de la taula classificatòria. La llarga de Gustavo creuada per la cursa de Becerra, on l'avantatge és per Yannick, que la deixa córrer. És el centre. Pilota creuada cap a Òscar, rep tot sol Òscar, té temps per pensar. Jugant Redondo de primeres amb Bernat, novament Òscar. Toquen els jugadors d'igual a dins. Òscar per dins, pot crear Òscar, remata l'escala d'Omar. I veurà la targeta groga, dorsal 8 de l'Amposta. Els pentinats aquí. Estaven els indis mohicans. Pilota servida ràpida per Bernat, volien sorprendre l'Eric, la guanya Eric, Eric amb Cristo, intenta marxar Eric, rep la pressió de Cristo, s'equivoca Eric, surt Gustavo des de darrere, hi ha hagut falta ara d'Òscar. Omar posa la pilota en joc. Joni juga amb Adrià. És Joan Sabater, novament amb Adrià. Adrià enganxat a banda dreta, podrà fer la centrada, combina per dins amb Joan Sabater, dins l'àrea fa la centrada, xut! Molt bé. Ha buscat sorprendre pel primer pal a Yannick. Ha aturat bé el porter Gualadí. Pilota oberta de Yannick cap a Baraldés, juga amb Nuno, descarrega de primeres cap a Pacheco, Pacheco creua la línia divisòria, obre la pilota a banda dreta cap a Bernat, aquest combina amb Redondo, és Òscar ara qui juga, Bernat Benito, amb Nuno, Nuno de primer, Redondo no hi ha fora de joc, Redondo s'ha equivocat en el control, l'assistència de Nuno era boníssima, ha deixat tot sol amb Joan Redondo perquè es presentés en el mama davant Guillem, però el seu control ha permès que Aleix corregís la posició i acabés recuperant aquesta pilota. Joni juga allà amb Cristo. 11 metres Cristo. Deixa cap a Becerra. Becerra enganxat a banda esquerra de l'atac. Molt bé. De l'Amposta se l'emporta Bernat amb força. Surt Bernat de la cova. Òscar buscava cedir la pilota cap a Nuno. Ha tallat Gustavo en primera instància. Torna a guanyar-la Gustavo. La primera s'obre cap a Adrià. Adrià penja la pilota a zona de ningú. Còmodament recuperarà l'Igualada mitjançant Joan Redondo. S'equivoca Joan Redondo en aquesta pilota llarga. Servei de banda per l'Amposta. És Gustavo, repitja Gustavo, juga amb Omar. Omar, Joni, obre Joni cap a Adrià. Adrià fa la centrada, passa passada, arribarà Yannick, atraparà i serveix ràpidament cap a Joan Redondo. Queden 12 minuts més l'afegit. Bernat amb Redondo, pilota a peus de Bernat Benito, Batxa, surt l'Igualada ara per banda esquerra, Baraldés, avança metres Baraldés, pilota enfollada cap a Nuno, no hi ha fora de joc, no ha pogut lluitar-la Nuno, un pèl llarga la passada de Baraldés, es lamenta Baraldés. Serà servei de porteria per l'Amposta. És Joni qui juga. Amb Guillem novament. Aleix. Cristo. Banda esquerra de l'atac. Tarragoní. Barrufet. Amb Becerra, que no ha estat molt encertat. Tampoc ha tingut gaires ocasions d'aparèixer en el joc del seu equip com si ho ha estat en la primera meitat. S'equivoca novament Redondo. La combinació amb Òscar ara. Guillem juga amb Aleix. Guillem. Surt des de darrere l'Amposta amb la pilota controlada, avança metres, el central
visitant. La pilota que tocava Ripollès. Cristo. Gustavo de primeres, Barrufet obre cap a banda dreta, on la guanyarà Baraldés, anticipat bé. La pilota molt dividida de Barrufet per la pujada d'Adrià, rep Eric, la desmarcada d'Òscar, la pilota que colpeja a l'esquena de Joni, la recuperen Uno amb la pilota als peus, pilota filtrada boníssima cap a Òscar, arribarà Òscar, no, pel llarga l'assistència de Nuno, la idea era boníssima. Que no corregut, és de molta categoria. El Martí és el Martí. Això és de jugador. No se l'esperava tan bé. M'has xutat i Pilota en profunditat cap a Adrià, evitarà que surti, no, se li ha escapat la pilota al lateral dret de la posta. Tiró amb Bernat. Benito, rep tot sol Benito, torna a convidar amb Bernat. Bernat amb Òscar, banda dreta de l'atac. Igual a dir, Joan Redondo torna a buscar per pilota en profunditat, no hi havia ningú buscant la desmarcada. Guillem. Amb Omar. Rep Adrià, banda dreta, avança metres Adrià, té molt terreny per avançar Adrià. Continua guanyant metres Adrià, intentava buscar-se una autopassada, la recupera a la frontal Joan, pilota a Gustavo, podrà buscar el xut Gustavo, el xut de Gustavo, fora! Yannick ordena el seu equip que marxi lluny, pilota llarga de Yannick. La guanya Barrufet, arriba per anticipar Pacheco, pilota en profunditat cap a Eric, surt Guillem i atrapa. Recupera Pacheco novament, juga a l'Igualada, s'equivoca ara en l'assistència cap a Baraldés, evita que surti per fora banda, continua Baraldés. La pilota als peus, Uno de primeres cap a Bernat Benito, aquest amb Yannick, Batxa, novament amb Baraldés, Pacheco rep tot sol, canvia l'orientació del joc Pacheco cap a Òscar, la baixa amb el pit, juga amb Bernat, si busca la pilota en profunditat cap a Òscar, Òscar en Cristo, fica el peu Òscar, la pilota serà favorable a l'emposta. Hi haurà doble canvi a l'emposta, entrarà el dorsal 12 Hans i amb el 16 Eric. Marxaran Joan amb el dorsal 11 i Adrià amb el dorsal número 2. Pilota en joc novament, Barrufet amb Becerra. Barrufet novament juga amb Gustavo, arrel la pressió de Pacheco. Hi ha hagut falta de Pacheco. Ha rebut un cop Gustavo a l'estómac. Quan criden d'aquesta manera... I torna a jugar ja a l'emposta, és Cristo. Barrufet. Pilota canviada cap a Joni, per la dreta de l'atac. Visitant, anticipa novament Baraldés, que està fent un gran partit. Avui el capità visquent la seva segona joventut. Joni. Ara, si veus un que passa al costat del Baraldés i cau, és que entreposat. Segur que li ha fotut. És que entreposat. Pilota a peus de Cristo. Busca la passada en profunditat cap a Becerra, tallat Giró amb el cap. Bernat amb Benito, teva meva, dels dos jugadors. Giró cedeix novament cap a Bernat Benito.
S'envia a banda esquerra, on la rebrà Nuno. Nuno rep l'ajuda de Baraldés, aguanta Nuno amb el cos, l'escada una i altra de Hans, continua Nuno, tira diagonal Nuno, la passada és boníssima, un pèl forta, la passada era boníssima de Nuno, cap a Òscar, un pèl forta, la intenció era boníssima, sembla ser que l'Igualada també es farà un doble canvi, entrarà Ton amb el dorsal 7 al terreny de joc, no farà Totti amb el 23, encara juvenil Totti, pilota a banda dreta per Guillem Ripollès, fa la centrada Ripollès, buscant el cap de Becerra, l'espenja Becerra, pentina Pacheco, tornarà a peus de Ripollès, dins l'àrea Ripollès, encara pilota viva, la centrada, córner. No, home, no. Ric. Hi haurà córner favorable a l'Amposta. 4-3. Vinga, Don! Al final la marca! Targeta, perquè vol targeta, oi? No mateix. Aquest no té ganes igual que enllà. Diumenge que ve igual que Hi ha hagut groga forçada intencionadament per Baraldés, que complirà cicle. Atenció que se l'empassa Yannick, ha trobat el cap Gustavo per la rematada i tampoc Johnny. Ha sortit Yannick amb la mà dreta però no ha acabat impactant a la pilota. Ans la penja dins l'àrea, intenta despenjar-la Omar. Ara pilota dividida a front d'àrees, Becerra se la queda. Becerra pugnant amb Bernat, massa llarga l'autopassada de Becerra i l'àrbitre que ha ficat el peu Bernat i que hi haurà córner. I ara serà Batxa qui busqui la targeta groga per complir cicle. No, aquest és el Batxa. També. Targeta groga ara per Batxa, tots contents, Baraldés i Batxa compliran cicle. Com abans l'havia forçada, sembla ser Eric. El refús ara de Joan Redondo ha estat bo. La pilota que sortirà per banda lateral i ara hi haurà canvis amb files igualadines. Entraran Totti amb el 23 i Ton amb el 7. Veurem qui són els substituïts. Queden 2 minuts més l'afegit. Un dels dos substituïts serà Òscar i l'altre sembla ser que serà Martí Giró. Aplaudiments a les grades de les tomes per Òscar i per Martí Giró. Totti, que jugarà com a mig centre defensiu, serà Bernat Benito ara que ocupi la posició de central. Ton farà de migcampista o d'extrem dret. Veurem la discussió final. la provoca una altra la foto vermella. Sí, oi, un càstig més fort, oi? Juga Aleix, pilota llarga per la incursió de Cristo, a tallar Bernat, no ha estat del tot fi en aquest refús. El 2 Igualadi. Rep Gustavo, juga amb Becerra, fica el peu Totti, continua Becerra, envoltat de 2 jugadors igualadins, hi haurà falta sobre Becerra, indica l'àrbitre. A punt d'arribar al 45 d'aquesta segona meitat. Sembla ser que seran 3 els minuts afegits. Gustavo farà l'encàrregat de posar aquesta pilota en joc. Una de les últimes oportunitats per ficar-se dins el partit. El centre, xut, la centrada massa tancada
s'acaba convertint en un xut directe a la porteria de Yannick, que ha trobat sense problemes. Pilota buscant a Ton, ens mostra el delegat igualadí Josep Cazorla. Els minuts són 3, la centrada endarrere d'Eric, Ton dins l'àrea, Ton que està tancat per Aleix, continua Ton cau a terra, tira a terra que no hi ha res. Surt Aleix des de darrere, s'ha equivocat Guillem Ripollès deixant córrer la pilota. I ja som a temps d'afegit. Eric no està precís en el control, Eric. Servirà Hans de banda. Johnny amb Guillem. Avança metres a l'eix. Combina amb Cristo trepitja, rep la pressió de Nuno. A l'eix, pilota llarga buscant la cursa d'Eric. La guanyarà Bernat Benito i a falta d'Eric. I Yannick que servirà la falta. Pilota llarga de Yannick, buscant la cursa d'Eric, ha donat el cap a l'eix. La recupera Nuno, se li escapa el control, Becerra recupera per l'emposta, fica el peu Nuno i a falta de Nuno i veurà la cartolina al color groc. Serà necessària l'assistència del fisio del conjunt visitant, perquè Cristo sembla que té un problema físic després de l'entrada rebuda per part de Nuno. Amb aquesta aturada estem a punt d'arribar al tercer minut de temps afegit. Veurem si millora una miqueta més l'àrbitre. Marxa Cristo a peu coix del terreny de Joan Jugomar. Aleix, pilota endarrere cap a Guillem. Guillem la trenca. La guanyarà Nuno amb el cap. Lluitarà Nuno amb Becerra, fica el cos Nuno. Quan l'àrbitre diu que s'arriba a la finalització del partit, minut 93 complert, l'Igualada que guanya 4-2, partit que es presentava assequible pel conjunt igualadí però que s'ha complicat. I de quina manera? La primera meitat amb el 0-2 per partida doble de Becerra, uns primers 45 minuts que no han estat del tot bons per part del conjunt d'Edu Berrocal, molt irregulars, però que sí a la segona meitat. Després d'haver empatat, abans d'arribar a la finalització dels primers 45 minuts, el partit per 2-2 ha sapigut l'Igualada en aquesta segona meitat, com dèiem, resoldre amb efectivitat i emportar-se els 3 punts davant una Amposta que encara lluitarà per eludir les zones de descens. Doncs això està tot des del municipal de les Comes. Agraïm la vostra presència en la retransmissió d'aquest partit entre el Club Futbol Igualada i el Club Futbol Amposta i ens despedim fins a la propera.